Ja ha començat el procés per tal de renovar l'ascensor que comunica la plaça de l'Ajuntament amb el carrer del Raval de les Monges, a Puigcerdà. L'antic aparell havia patit moltes avaries i el consistori va considerar que no valia la pena seguir pagant reparacions, sinó que era millor invertir en un aparell nou. Ara ja s'ha retirat l'ascensor antic i s'està construint el nou giny mecànic. Tindrem una instal·lació adaptada també a que pugui donar resposta a aquest volum de persones que l'utilitzen diàriament, especialment a les èpoques de major afluència de visitants. I per tant ara el que estem fent és, ja a part d'actuar sobre el terreny, tot l'ascensor ja està a fàbrica, ja s'està fent, vindrà posteriorment la instal·lació. Nosaltres treballem amb el calendari de que quan arribin les vacances de Nadal i tota la temporada d'hivern l'ascensor pugui estar disponible per tots els usuaris. L'equip de govern assegura que l'anterior ascensor no estava dimensionat per realitzar un volum de viatges tan elevat ni que això es corregirà amb el nou aparell. Aquest ascensor, juntament amb el funicular que hi ha just al tram de baix, és el principal mitjà de transport que utilitzen els veïns del barri de l'estació per pujar fins al centre. A banda, els dies festius també rep l'afluència de molts visitants que aparquen a baix i pugen fins a la zona comercial amb aquests dos aparells.